el que farem serà eliminar els ulls vermells d'una fotografia. Bé, obrim el GIMP i obrim l'arxiu que volem. En aquest cas és una fotografia anomenada ulls vermells. En primer lloc, el que faré serà donar-li un zoom a la foto per poder treballar més ben veia. Li donarem el doble, al 200%. Molt bé. En el menú de capes, camins, canals, etc., seleccionaré canals. I tenim tres colors, vermell, verd i blau. Només en quedarem al vermell. Per tant, deselecciono el verd i el blau. Ja està. Ara anem a l'eina d'esvaïment o cremat. I seleccionarem crema i ressalts. I ho pujarem al 100%. Una vegada aquí, el que farem serà escollir un pinzell que s'adequi als ulls. Aquí en tenim un. I farem un clic a sobre. Ja ho tenim. Ja hem tret el color dels ulls vermells. Si no queda com vulguem, podem fer un altre i un altre. Ja està. Queda més bé així. Només que era de 0. Diguem fitxer, anomena idesa, i li poso ulls vermells corregits. Si volgués canviar l'extensió ho tinc molt fàcil. Aquí tinc un menú i podria escollir l'extensió que vull. La vull deixar la mateixa, doncs no passa res. Li dic guardar. I una vegada aquí només queda mirar com ha quedat la foto. Molt bé, aquí ho tenim. I ja està.